urna con la que avui celebrem està plena d'un gran valor i significat per a totes les comissions falleres de Mislata, en la que podríem dir comença el compte enrere per a la setmana més esperada per tots els que vivim la festa de les falles. A més, avui, que de per si és un dia assenyalat i per fer-ho més important encara, presentarem per primera vegada els quadres d'honor de cadascuna de les comissions d'aquesta agrupació. Això vol dir que per primera vegada i de manera oficial coincidem quins són les falleres majors i presidents lema del monument Falles de Montjuïc, artista Agustín Torralba Soto. Fallera major Mireia Frontera Bellver. Lema del monument Les estratègies dels xiquets, artista Agustín Torralba Soto. Inventen estratègies per comunicar, d'igual manera que inventen excuses per a fer i no fer certes coses. Aquesta falleta parla d'això, de les seues estratègies per comunicar-se quan són xicotets i l'aprenentatge que això implica a l'hora d'aconseguir les seues metes. El centre de la falla està representat per un menut, Napoleó, personatge històric i reconegut estratega, això quan ho volen, alguna cosa. Demanen l'atenció de tot el món que passa per allí. Al voltant de Napoleó podem veure fitxes d'escacs, lloc d'estratègia i desenvolupament mental. Ens veuen les següents escenes. Primera escena. Damunt d'una torre, la xicoteta princesa està reclut al seu castell i un jovenet el xiquet. Com si d'un príncip que es tractara intentar convencer-la perquè es vagi amb ella a jugar. Segona escena. A una classe, el professor està a un xiquet que es fa el malalt per poder quedar-se en el llit i jugar a la PlayStation amb els últims jocs de moda. Quarta escena. Els xiquets no volen quedar-se a veure en això de tindre una bona falleta. I perquè quede més plena, portem un carro amb més coses per a la falleta de l'Escoleta Belleta 2019. I per a finalitzar, el xicotet estratega pensant la seva nova estratègia infantil. Molt per a qui conega un poc la festa de les falles, reconeixerà en aquesta composició cada un dels elements que fan particular i única a la festa de les falles. Tot això explicat d'una manera molt visual amb emoticones. La falla està composta en el seu centre per un faller i una fallera en forma d'emoticona i representa qui sustenta la festa. Damunt d'ells, una representació de les persones que fan que la festa siga sostenible, com la policia i bombers, i rematant amb la representació del personatge i un ciutadà enfadat que se'n va de vacances. Primera escena. Està representada per l'emoticona que reflecteix la quantitat de fotos que la gent fa en aquesta festa. Segona escena. Està representada per un mascle que es agarra foc a ell mateix. És una altra de les emoticones més representatives de la festa, com són les mascletades, que representen els moments més emotius i sorollosos de la festa. Tercera escena, l'emoticona de la paella. Què dir? Si estàs a València i no menges paella, és que no era València. Representa la nostra gastronomia i metici a turistes i festers, passant a ser també un engranatge més de la festa. Quinta escena, l'emoticona de l'artista faller o l'artista fallera. Representa l'art de les falles plantades i les persones que hi ha darrere d'aquestes obres d'art. Una altra emoticona representativa per a l'engranatge d'aquesta festa. I l'última escena està representada per un motxiler que envia missatges carregats d'emoticones als seus amics i és el culpable del desenvolupament d'aquesta falla, ja que aquestes emoticones formen part de la seva experiència en les falles. També li acompanyen unes botelles que representen els botellons passats. Thank you.
gràcies. Falla Felipe Iber, mare Ràfols. Falla major infantil, Anabel Pascual Prosper. President infantil, Mario López Morales. Lema del monument, en la Pascual Vidal. President, Iván López Rodríguez. Lema del monument, des del Bressol. Artista, Artes Plásticas, Pepo. Saben donar a conèixer les tradicions valencianes. I es posaven mans a l'obra, perquè els habitants del barri eren com si foren d'una selva i no coneixien tres de les falles. Es trobaren de tot, una séquia, un arbre centenari i fins i tot un corder ple de peix. En molta il·lusió i treball ens ensenyaren el que era la pólvora, un casal faller a ballar i fins tot a jugar a futbol.